Bon dia, estem avui des de Llor News, en el 41è Cross del Llor. Avui és un dia molt satisfactori per als atletes i les atletes que estan corrent en aquesta cursa. A més, no podem deixar de banda la solidaritat d'aquesta escola, ja que tenim diferents activitats en les quals podem contribuir. Aleshores, animem a la gent a que vingui a donar sang perquè és molt poc, són 20 minutets, mitja hora, que poden ajudar moltíssima gent. 5, 4, 3, 2, 1. De l'1 al 10, com valores l'event d'avui? Home, seria un 9 alt perquè el 10 i la perfecció costen molt d'aconseguir, però cada any ho fem millor. Jo crec que aquí, amb l'organització que tenim, la gent que tenim que ens està ajudant dia rere dia, de moment jo crec que no tenim coses a millorar, ho fem bastant bé. ¿Cómo lo estáis pasando en el cross? Muy bien, sí. Sí, lo estoy pasando genial. Muy bien, muy nervioso. Aterado. ¿Crees que guanyarás la cursa? Sí, ¿Y creéis que vais a ganar la carrera? a mí me da igual.